Les vacunes causen autisme. Això és mentida. I d'on ve aquesta mentida? Doncs ve d'un article que va publicar el doctor Wakefield el 1998 a la revista Lancet, en la que relacionava la vacuna triple vírica amb l'aparició d'autisme en els nens. Això es va demostrar que era fals, es va retirar l'article i es va inhabilitar aquest doctor. I per què encara hi ha gent que segueix pensant que la vacuna de la triple vírica provoca autisme? Doncs perquè cada cop es diagnostiquen més nens autistes, però això no és per la vacuna, això és perquè han millorat els mètodes diagnòstics i els detectem abans i millor. Les vacunes poden produir reaccions al·lèrgiques greus. Les reaccions al·lèrgiques a les vacunes existeixen, però són molt poc freqüents, són molt rares i la majoria de vegades són tractables. Per això no posem les vacunes a casa, sinó que les posem a centres de salut per poder solventar els problemes que puguin esdevenir. Les vacunes no són segures perquè són un negoci. Cert, les vacunes són un negoci, però això no vol dir que no siguin ni segures ni eficaces. És millor passar la infecció natural. Això no és cert. Per exemple, el tètanus, el xarampió, les paperes, són infeccions que no tenen un tractament curatiu. En alguns casos, com per exemple en el cas de l'infecció per papiloma, el tractament passa per l'extirpació de l'úter, així que no és millor passar la infecció natural que vacunar-se. La immunitat en grup ens protegeix. És veritat que les vacunes tenen un efecte protector de grup, però no en tots els casos. Per exemple, en el cas del tètanus no es produeix aquest tipus d'immunitat. Un altre aspecte important de la immunitat de grup és que protegeix a persones que per motius mèdics, per exemple per immunodeficiències o per malalties cròniques greus, no es poden vacunar. Per això és tan important la immunitat de grup. I la immunitat de grup l'hem de fer entre tots. Comparteix-te en un caçador de bulos. Complet amb el calendari vacunal.